Expedient Zack. Expedient Zack 825 Llampurneig Passional número 9. Què és l'amor per mi? Doncs he descobert que no és res més que un desequilibri químic del cervell provocat per una sobrecàrrega elèctrica, com una guspira. Què és l'amor? Espontaneïtat. Com guspires que salten entre dues persones. És important fer cas dels impulsos romàntics. Andant... De fet, andant no se n'acaba de sortir gaire bé. M'encanta. Sopem, preparem una bossa de crispetes i mirem un vídeo. No canvia mai. Sopar, crispetes, vídeo. Què és l'amor? Doncs fa falta que saltin guspires, però el més important és que és un compromís. Ja fa un mes que en Zack i la Rita surten junts i és una data molt important. Segur? Un mes? De debò que només fa un mes? Ostres, em pensava que feia molt més. 5 setmanes pel cap baix. Ja és hora que la Rita i tu ho feu oficial. Fer oficial què? Que sou parella. Després de sortir tot un mes, s'ha de fer públic, ja toca. Què he de fer públic? Al cap de 4 setmanes, les normes diuen que has de deixar el mercat dels solters, perquè... Si guspires. Tu hauràs de contestar. No, ho sento, però ja tinc parella. Per què? Són les normes. Qui ho diu? Al cap de 4 setmanes ho has de fer públic. Als 2 mesos vas a sopar que els pares. Als 3 mesos renuncies almenys a un dels teus millors amics com a mostra de maduresa. Tu inventes tot això. Mira, com més t'hi ho posis pitjor, au, va. D'acord, rumiaré alguna cosa. Perfecte. Avui ens fixarem en l'efecte de l'electricitat estàtica. Agafaré la vareta màgica. Observeu quins poders que tinc. No ho féssiu mai a casa, això. Sóc un professional molt ben preparat, per això sempre faig servir algú altre. A veure qui serà la nostra primera víctima, vull dir, voluntari. És molt divertit. Sorprenent, eh? No t'amoïnis, l'efecte no és permanent. A qui li toca, ara? No sigueu tímids. Només són electrons que corren pel cos i fan posar els pèls. A veure, el següent... Au, fixeu-s'hi. En Zack i una esfera plena d'electricitat. Ostres, serà divertit. Preparat? Oi tant. Bé, avui ho deixarem aquí. Gràcies per haver vingut. Fins a la pròxima. Hola. Ah, hola. Sóc en... Oh! Oh! Ostres, quina passada. Sí, i tant. D'això... Hola. Déu-n'hi-do, quines presentacions. Sí, perdona. Encara dec estar ple d'electricitat. T'he fet mal? No. I tu què? Res, tampoc. Em sembla. Em dic Zack. Jo... Va, anem. Adéu. Zack, mira això! He filmat una experiència paranormal, de veritat. Un vídeo. Surt! Ei! Un mal de cap menys, perquè tinc una idea pel regal d'aniversari de la Rita. Aquí al museu hi ha una botiga. Perfecte. Va, vine. No, és que... No sé per què no t'agraden aquells dinosaures de plàstic. No són gaire romàntics. M'és ben igual el que diguin els altres, però per mi que aquestes guspires no són normals. I una neguet de goma o salts d'abans? Tu ets una noia. Tu què voldries? Ah! Ai, alerta, que se m'encén. Ai, hola. Un ball nou? Escolta, que portes molta electricitat estàtica. De poc que no m'encens el pitxi nou. Això, rai, no ha sigut res. Aquest matí li he deixat la pinta al pare i de poc que no li encenc les celles.
Per cert, ja has pensat que li regalaràs a la Rita? Hauríem d'haver comprat la reproducció del cor humà que vam veure al Museu de la Ciència. Estava força bé. Bum-bum. Bum-bum. Ja et vaig dir que havia de ser un regal més personal. Com ara què? Doncs... quan el pare festejava amb la mare, li va regalar la jaqueta de la universitat. I feia l'olor del meu pare i totes aquestes històries. Ja ho tinc! Regala-li la jaqueta de bàsquet. Què? Saps quantes bosses de fulles he hagut de rampinar per comprar-me? Més motiu per regalar-li, home. T'ha costat molts esforços. És tan romàntic. Sí, ja. Molt bé. Ah! Ah! Vigila! Que està xip de gabardina! Camp. M'has d'ajudar amb en Zac. Ah, no, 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 no. No m'hi penso ficar en un terreny tan perillós. Tu mateix, però engegarà a rodar la seva relació amb la Rita. Oh, no m'hi vull embolicar. A més, em sembla que li va tot prou bé. Els nois, sou tan masculins. Saps què? Potser no hi hauries de ficar el nas. Que la natura segueixi el seu curs. No et penso deixar marxar com si res. Què deia? Ah, sí, em sembla que discutíem que... què deia? Quins ulls. No m'hi havia fixat mai, són com... violetes. Els tinc de color marró, però... segons amb quina llum... no fa molta calor? Sí, en fa molta. Ostres! No sé què té en Zac, però som comana. Què fas? Calcular-te l'electromagnetisme és molt alt. I per què dos guants? De protecció. Per protegir-me de les teves guspires romàntiques. Com a científic, he de ser objectiu. Escolta, ja t'ho he dit, no corres perill. Ah, hola, Rita. Ostres, la càrrega elèctrica ha caigut en picat. Fa un mes que sortim. Ho vols celebrar d'alguna manera? Ni idea, què vols fer tu? Que vols res? Sí. Vull deixar ben clara una cosa. Aquell instant, allò que ens ha passat abans... Ah, oh, sí, aquell instant. Sí. No ha sigut gens important, no? I no ha sigut res, que no? No. És clar que no. Només t'he mirat i tu m'has mirat i... t'agrada el carbassó? Sí, m'agrada el carbassó. És que a casa només m'agrada a mi. No conec a ningú que li agradi. No sé si a tu t'agrada. Tant és. De fet, m'agrada moltíssim el carbassó. Oh, sí? Sí. Me n'he d'anar. Només volia deixar ben clar que no hi ha res entre nosaltres, d'acord? A part del carbassó. Diria que no. Diria que no. No teniu plans pel gran aniversari? De debò li vull regalar la meva jaqueta a una noia que ni tan sols li agrada el bàsquet? Això té res a veure amb la noia que vas veure ahir? Qui? Aquella? No, és clar que no. Com vols que hi tingui relació? No sé ni com es diu aquella deessa. Li dius deessa? Bé, li he de dir d'alguna manera, no? Que no entengues que em treu de coquetejar. Coquetejar? Parlant de carbassons. Tu no ho entens, però és un tema molt delicat. Tu i la Gwen, qui ho havia de dir? Ningú, perquè fa riure. Som com la nit i el dia. Ella sempre tan perfecta, els cabells perfectes, la roba perfecta. És tan estirat i tan presumit. I les dents què? Les té tan blanques i tan ben posades. Sí, tens raó, no teniu res en comú. Si li trobés una tara al mitjà, es desmaiaria. Però per un instant hauria jurat... que hi havia alguna cosa
Alguna cosa que no havia sentit mai. Com una guspira. Dicky, que m'escoltes? Oh, sí, més o menys. Hauries d'haver vist com es miraven aquell parell. En Camelawan? Deu ser culpa d'algun encanteri electromagnètic. Pensar que aquests dos es poden embolicar és massa paranormal. Un moment. Mocadors de paper. Crema per les mans. Què és això? Escolta, tot això són coses de noies. Et devies canviar la bossa amb la deessa del Museu de la Ciència. Ara podré saber com es diu de veritat. Vols dir que li hauries de remenar a la bossa? Com vols que li torni, si no me la miro? Un llibre. Romeu i Julieta. Saps què vol dir, això? Sí, que té deures d'anglès. No, que és apassionada. Té sentiments. A veure si hi ha cap nom escrit. Perfecte! El nom de la deessa és... Ethel. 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 Vols dir que una deessa es pot dir Ethel? Res, no hi ha cap adreça. Potser aquí. Oh, Spencer, juga a bàsquet, que fort! És un senyal. L'Ethel i jo estem fets l'un per l'altre. Xoca-la! No, que no duc els guants posats! Hola, geni ben plantat. A veure... Espelmes, pel·lícules, comprar fruites exòtiques... Què és això? La Jennifer diu que no sóc prou espontani. I què fas? Planejar coses espontànies per estar preparat. Ja. Escolta, necessito consell. Ah, sí? Sí, com ho saps que algú fa per tu? Ostres, quina pregunta més complicada. Quan la mare i jo ens vam conèixer, hi havia alguna cosa gairebé com electricitat. És que estic intentant triar entre la Rita i la deessa. La deessa? Es diu Ethel. Ja, segurament també triaria la deessa, jo. Conec la Rita des de fa un mes, i amb la deessa només hi he parlat 2 minuts. Però m'ha passat una cosa, i a ella, que no m'havia passat amb la Rita. L'amor és un misteri, sempre ho ha sigut. No hi ha normes. Ho sabia que la Gwen s'ho inventava. Però quan coneixes algú que t'adones que és la persona perfecta, no permets que res s'hi interposi. Fas el que faci falta, com la Jennifer i jo. Vol que sigui espontani? Doncs això, rai. Només necessito temps per preparar-me. Ja. Espontani. Gràcies pel consell. De res, segueix el que et digui el cor. I si ho fes jo? M'hi hauria de presentar sense rumiar-m'ho. Na. Qui vols que no s'enamori d'aquesta mirada penetrant? D'aquesta fesomia perfecta? Del teu domini del mètode científic? Del mètode científic. Spencer, no, la ciència. Spencer, la ciència. On és en Greenburg? Ell ha començat això de les guspires. Vull un remei. Ha dit que se n'anava a casa i no sé què del Museu de la Ciència. Es pensa que aquella tal Ethel li tornarà a buscar la bossa. Ethel? Ja han passat 3 hores. M'estic enganyant a mi mateix. No es presentarà. Per què hauria de venir? Quan ens vam conèixer, de poc que no l'electrocuto. Potser és que tanta electricitat estàtica m'ha afectat el cervell. Em pensava que li agradava perquè a mi m'agrada. Vostè què hi diu? Doncs que de seguida tanquem. D'acord. Moltes gràcies. Això.
així que l'Ethel no s'ha presentat. Potser no se n'ha adonat que s'havia equivocat de bossa. O potser és que entre la gent no salten guspires. Vols parar? Però i si estem davant d'un fet màgic i paranormal? Te n'hauries d'aprofitar de seguida, perquè aquesta energia elèctrica s'esvaeix molt de pressa. I ja fa més d'una hora que no veig ni una guspira. Sí, ja. Ara ve la Rita. És la gran oportunitat de veure si hi ha res entre nosaltres. D'acord, estic a punt. Sí, ja, però és que val més que estiguem ella i jo sols. D'acord, us esperaré a fora. Uix. Potser és que ens hem de provocar les nostres pròpies espurnes. Hola, gràcies per haver vingut. Té, si vols veure... Fas servir crema per les mans? Les tens molt fines. M'agraden. Se'n diu tacte suau. Ah. I doncs... I doncs? Oh, tinc un regalet per tu, pel nostre aniversari. Et vull regalar això. La cadira? Sí, m'ho he passat molt bé amb aquesta cadira. Me l'estimo molt. És... tot un detall. D'això... hauríem de fer alguna cosa. Hauríem de trencar. Sí, és clar, és una bona idea, o també podríem... Què? Què has dit? Doncs que potser busco un noi més impulsiu i espontani, no ho sé. Doncs mira, el pare té una llista que li podria demanar... Val més que me'n vagi. Ja trobaràs algú altre, no en tinc cap dubte. No hi ha hagut màgia, oi? No, sembla que tot això de les guspires s'ha acabat. No es pis. No pateixis. Ja està. Ja pots mirar. Que espetes! Deixem, eh? Tenia ganes de fer alguna cosa nova. Més atrevida. Bé, si més no, la meva guspira serveix d'alguna cosa. Ja hi vaig. Hola, ens vam veure al museu i em sembla que ens vam canviar la bossa. Ethel? Ethel? No em dic Ethel. Però, i el llibre de Shakespeare, què? Me l'ha donat la meva àvia. I la samarreta de bàsquet? Això sí que és meu. Per cert, em dic Sarah. Sarah. Molt bonic. Vols passar un moment? M'encantaria. Ostres, això està al màxim! Acabo de descobrir el misteri de l'amor. Sarah. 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 Jo crec que és molt trist. La Rita era una influència molt positiva. Sí, molt trist. Ves? Si més no, la guspira ha desaparegut. Ja podem estar contents. Oh, entre nosaltres? Sí, ves, era... una d'aquestes coses paranormals. Sí.
Aquesta vegada tens raó. Escolta. Sí? Sé que tens els ulls de color violeta. Segons la llum. Expedient Z825 Llampurneig Passional número 9. Aquest investigador ha descobert definitivament que l'amor es genera de la mateixa manera que l'electricitat. Només fa falta una guspira de no res. No perdo l'esperança. Només hi he afegit una mica de cheddar ratllat i de cop i volta semblava en Brad Pitt. És sorprenent. Crec que li he demostrat que podia ser espontani, no? Espero que no es pensi que amb això em conformaré. Ni de bon tros. Al cap de 4 mesos, el noi ha de deixar de relacionar-se amb els seus millors amics. Al cap de 5 mesos, no està malament fer-se un tatuatge i... Que no m'ho invento. Enzac, és genial. De seguida em vaig adonar que hi havia alguna cosa... electritzant entre ell i jo. Potser estem fets l'un per l'altre. Espero que sàpiga què ha de fer quan faci un mes que sortim. Hi ha certes normes. Hauria jurat que n'hi havia 4. Zac!